Escolten esta música? Tan, tan, tan. Una meravella, Sabien que és en directe, Sí, i és que anem a presentar-los a un artista polifacètic. Ell és Iván Zayas, benvingut, bon què dia. tal? Molt bé, molt content d'estar així, no? En la televisió de ma casa, de la meva terra, en prop de tu, en la teva companyia i la companyia de Manuel, que sí, bienvenido. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, muchas gracias. Bueno, un placer. Iván, artista polifacètic, hem dit, evidentment, és cantautor, que no va parlar de l'entrevista al voltant d'això, però a més has fet teatre, has sigut professor de balls, en aquest cas balls urbans, no? Sí. Quantes coses, no? Tens ahí una ànima creativa. És que sóc molt ambiciós. Jo crec que en el món de l'espectacle has de saber un poquet de tot, no? I a mi m'agrada molt aprendre, m'agrada molt partir des de quan uno no sap fer res i tota aquesta evolució d'aprendre, enganyar-te, m'agrada això, no? Perquè jo crec que a les persones ens fa més fort i ens fan millors persones i millors artistes. Evidentment, no? Com dèiem en aquella època, no? Seria un home renaixentista que sabia de molts arts, no? En aquest cas tu saps de teatre, saps de música, saps de composició, perquè també eres autor de les teves peces musicals, no? D'on te ve la passió musical? Jo crec que des de sempre, perquè mon tio tenia ja una orquestra i mon pare i els altres tios anaven en la furgoneta, també han sigut músics tota la meva família, després mon pare també va tindre 10 anys una orquestra, l'Orquestra Rivera, i jo anava per tota Espanya amb mon pare, primer fent els coros i després siguent veu principal. Aleshores sempre m'ha ensenyat de la meva família, no? Fins a l'any quan ja vas tindre 18 anys, ja vas dir que jo volia tindre les meves cançons pròpies, me componien uns compositors i ja en el 2013 ja vas dir, fins així, a partir d'ara, tot el que faig les composicions que siguin meues. Això és una pregunta que a mi m'interessa perquè hi soc totalment neòfit, no conec exactament com se treballa una cançó, comptant, sobretot per a la gent que està a casa, no? Com naix la inspiració per a després plasmar-ho en un text, no? El que és la lletra de la cançó i després la musicalitat. Tu partixes de la música i després poses la lletra o partixes d'una frase? Jo ho faig junt. Jo començo ja una lletra i començo ja a treure la melodia. I moltes vegades, vull dir, com posen el tren, en parades de metro, de taxi, perquè jo me manejo molt en el transport públic, en el carrer, en la platja, més que en ma casa. Però és curiós perquè aquesta cançó que vaig a presentar avui i que ja he estat al carrer, que es diu Tu mano, que la cante amb Marina del grup de les Xuches, la vas composar en ma casa. Que bé, o sigui, en ta casa primer te va vindre una imatge concreta sobre, ara parlarem de la promoció de la cançó, vull dir, és que jo ho veig com molt romàntic, no? El fet que ho està, no? I de sobte, per exemple, hi ha molta gent que sí que quan dorm al llit se posa una llibreteta i un boli, no? Això era antes, ara la gent se grava en el mòbil. Això són més per als bohemios, jo és que de bohemio tinc poc. Jo soc un puro nervi i necessito activitat. Tu eres pràctic. Jo soc pràctic, sí. I si no, me la registro en el cap i després sempre dic, per favor, que no se m'oblida això. I me grava en el mòbil. Sí, és sorprenent, no? Perquè sempre les grans cançons de la història han nascut sempre de coses, de casualitats, no? I, bueno, anem allà. Vas a presentar el dia d'avui el tema de Tu mano, la teva última gran obra. Pues sí, és una gran obra, a la gent li està agradat i està dient que no sabien que composarà tant des de dins, perquè jo soc molt viu i sol fer cançons més per a ballar, per a la gent, per a la discoteca, i esta ja té una història que a la gent li està agradat, és un reggaeton flamenco, el videoclip l'ha gravat en Córdoba i canta amb mi Marina de les Xuches, que eren 3 gitanes de Córdoba, 3 xiques eren xiquetes i ara ja estan fent les cançons en solitari i jo he fet la cançó en una d'elles. I la veritat que ha sigut una experiència molt xula i molt bonica. Jo crec que ella s'ha quedat sorpresa de quina ha sigut la composició i el resultat final, que ja tota la gent pot veure el videoclip en YouTube. Iván Zayas, Tu mano. Ja saben, Iván Zayas, Tu mano, si entren a YouTube poden posar això, Iván Zayas, Tu mano, i ja tenen avui estrena exclusiva per a YouTube, evidentment, que per a tot el món que pugui acostar-se a veure la teva magnífica obra. I per cert, aquí està Juan Manuel, que s'ha portat la guitarra, podem escoltar alguna que siga un segonet. Anem a fer una pincellaeta de Tu mano, ¿te parece? Vamos allá, Juan Manuel. En vivo y en directo. Vinga, va, atenció, paren tot, apaguen els mòbils, deixen totes les coses que estan fent per escoltar esta meravella.
Le, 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 le. Tu mano. Yo quiero verte reír, yo quiero verte volar, tu mano sobre mi mano, cogidito y nos vamos. Yo quiero verte reír, yo quiero verte volar, tu mano sobre mi mano, cogidito y nos vamos. Le, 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 le. Tu mano. Ole. Olé, molt bé. Una pincelladeta del estribillo. Quina meravella, eh? Ah, que sí, veritat? Oh, en directe és una preciositat. En directe, a mi el que m'agrada és el directe. El viure el directe jo crec que és més bonico, no? Ivan, què passa avui en dia, no? Que el tema de la fusió està tan present, no? En els cantautors, per exemple, evidentment està el tema del reggaeton, que està bàsicament s'apega moltíssim, no? A tot el món, no? Els grans cantautors, els cantants, però també el que tu has dit, fusió en flamenc, no? Sí. Aquesta inspiració de mesclar diferents estils, d'on te naix? M'agrada mesclar els estils perquè jo no soc ni baladista, ni popero al 100%, ni flamenco. Per això m'agrada mesclar un poc les cançons. I aquesta cançó, anomenada Tu mano, és un reggaeton flamenco. Ah, és molt original, no? Jo crec que sí. A veure, tampoc te puc dir molt perquè a mi m'agrada també que la gent siga la que xutxe, no? La que diga m'agrada, no m'agrada, té una història, no té una història. Jo crec que al final el públic té l'última paraula. I ara també n'hi ha que actualitzar-se un poc en el món musical, perquè si tu no estàs present, no te contraten, no te criden, i el que interessa és fer concerts i que la gent te cride, no? I sobretot també el fet, no? Abans sí que hi havia com una etiqueta que se posava directament als músics, no? Jo sé, per exemple, cantant meloromàntic, no? O tal. En canvi, avui en dia un artista és capaç de tocar tots els pals, no? Correcte. Jo crec que això és ser un artista. Jo crec que no n'hi ha que tancar-se, no, jo només aquest estil, no. Jo igual un dia m'apeteix fer algo en flamenco, algo en reggaeton, algo més popero, algo més ochentero, com també ha fet, i jo crec que d'això se trata d'un artista, no? I també buscar el teu camí. Quan ja veus que en algo estàs triomfant, per ahí has de tirar. Mentre és improvisar i tirar per avant i veure que la gent el que li agrada i el que no. Clar, evidentment, i comptant, tens previst, per exemple, eixir fora del cercle, evidentment, natural, que és la ciutat de Xàtiva, província de València, jo sempre viatjar... estic fora. Jo sempre estic fora. No estàs mai a casa? Així no estic mai, sempre estic fora. Ara estic fent promoció així en el Cire al voltants, en la Ribera. Este mes també me'n vaig a Alacant, que ja tancant entrevistes, a Castelló. En juny me'n vaig a Madrid uns dies, i també me'n vaig en Marina, me'n vaig a Sevilla, a Córdoba i a Màlaga, i ens n'anem una setmana sencera amb mogolló de ràdios, televisions. També farem allí una presentació en Córdoba del single, en tota la gent d'allí, en artistes convidats, i treballant molt, no?, per a donar a conèixer aquesta cançó. Que bé, que bé. Una pregunta, el músic, tu com a músic, cantautor, que és la teva passió, se nota, per exemple, ja quan ho dius són les teves paraules, no? I aquesta sensació d'estar connectat en la música és sempre, no? Vull dir, hi ha algun moment que tu dius, estic una miqueta saturat, me'n vaig al teatre, me'n vaig al tema de... Tinc moltíssimes ganes de fer teatre, perquè jo vaig començar als 4 anys fent teatre, i jo te dic una cosa, gràcies a que jo he fet teatre durant 9 anys, jo no he acabat boig del cap. És a dir, jo tinc la meva personalitat, sé el que vull, sé el que no vull, i sóc una persona de caràcter. No sóc una persona, si a mi em diu la societat algo que tinc que fer, que he de fer, igual jo faig una altra cosa perquè jo tinc personalitat. A mi no m'agrada ser un borrego. Saps el que te vull dir? I m'agrada també que la gent tinga la seva màgia pròpia, perquè totes les persones són capaços de fer allò que ens agrada. El que passa que uns ho exterioritzen, no tenen por, com jo, a dir, així estic jo, vaig a fer el que a mi m'agrada, altres se queden en casa i se conformen en qualsevol cosa. Jo no, jo crec que una persona sempre ha de tirar per avant, perquè la vida el més important és tindre il·lusió. Quan no tens il·lusió per alguna cosa, ho perds tot. Evidentment, i a més el missatge que llances és molt bonic, no? Perquè només tenim una vida.
És que només tenim una vida. Hi ha molta gent que està contínuament esperant a que passi alguna cosa. Mira, tenim així algunes imatges. Sí, això és del videoclip de Celosa, que per cert té molta història perquè esta cançó de Celosa li la vas dedicar a una excompanyera meua d'un gimnàs, perquè jo també he sigut durant prou anys monitor de gimnàs, que era molt gelosa, i esta cançó l'ha fet en castellà, en valencià i en italià. No em digues. Sí. Hi ha 3 versions distintes. N'hi ha 3 versions, i la veritat que aquesta va ser una de les últimes que jo vaig traure. On ho gravareu? En Madrid. En Madrid. I els col·laboradors, els ballarines i el cantant? Sí, ballarines, el cantant és Mr. Flow Gamboa, que és un artista cubà. I ahí vas, no? I aquesta cançó sí que era diferent a esta, que és un reggaeton flamenco, era més urbana, i per això estem així, fent promoció a tope. Ivan, com te veus d'ací 5 anys, per exemple? No ho sé, perquè jo sóc molt aventurero, me'n deixe portar molt per la vida. M'agrada molt planificar el que és la meva agenda de ui això, ui allà, però a llarg temps, en quant a treball i la vida social i la vida laboral, el que vinga, no? Perquè tu no saps mai el que te pot vindre a la vida. Igual té una sorpresa bona que una no tan bona. Jo crec que al final és actualitzar-se i estar ahí, però no perdre la il·lusió de lo que a mi m'agrada, que és això. Evidentment, estàs en etapa de promoció absoluta. Sí, este mes de maig i juny, on te'n dic, tota la comunitat valenciana, Madrid i Andalusia. I Andalusia estareu ahí donant de valent, no? Sí. Que és molt bé que arribi la gent. I ja si Déu vol, i a poc, amb el meu company Juan, guitarrista, magnífic guitarrista de Colòmbia, anirem a preparar un espectacle de versions que estem preparant, de versions conegudes i també cançons meues que dins de poc ja podreu veure. Juan Manuel, una preguntita. Tú vienes de Colombia, evidentemente, ¿no? Y llegas aquí y te encuentras con Iván, que imagino que es una retroalimentación muy bonita también, ¿no? Sí, tuvimos la oportunidad de coincidir y pues ahorita estamos con este proyecto y tenemos pensado muchas cosas. Y está muy bien. Y estoy encantado. ¿Cómo vives tú cuando llegas, que llevas 9 meses aquí, ¿no? La música aquí en España? Cuéntanos. Sí, ha sido un proceso difícil, pero al mismo tiempo es un proceso muy bonito y en el cual cada vez aprendes más y eso es lo importante, ¿no? No creo que nos alcance toda la vida para terminar de aprender. Claro. Y eso es lo bonito. Claro, qué bonito, no? Que vinga gent també, no? D'altres espais i se sumen a la teua causa, no? Sí. A la teva idea, a la teva forma. Jo crec que ens complementem perquè jo sóc un puro nervi i ell és més calmaet. Ell és més romàntic i jo, vamos. Contrastamos. Pero está bien. Molt bé, Iván, moltíssimes gràcies. Un plaer. Ja sabeu, Iván Zayas, Tu Mano, We I Sit, el meu nou videoclip, Tu Mano, amb Marina, en YouTube, i el divendres de la setmana que ve, el divendres dia 19, estarà la cançó Tu Mano en totes les plataformes digitals. Darme mucho amor, doneu-li molt d'amor, que sóc de la terreta, i s'ha de notar. Clar que sí. Te desitgem, Iván, el major de tots els èxits. Estic segur que vas aconseguir tot allò que heu decidisques, perquè tens un objectiu clar en la vida, que és seguir endavant. Això està molt bé. Siempre. Un plaer. Y gracias también, Juan Manuel, por tu participación con una bella canción que ha escrito. Y salude a mi abuela, que nos está veient. Ah, la iaia. Abuelita. Que bonic saludar les iaies i que afortunats tots aquells que teniu encara iaies. Clar que sí. Ja me queda una i hi ha que aprofitar. Pues n'hi ha que donar-li molt d'amor a les iaies, que s'ho han donat tot. Sí. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Rafa. Un plaer.